Creus que falta més música política a l'escena o al final també ha hagut un moment de rebaixar un poc i va haver molta batalla política en els 90, en els 2000, amb tots els grups que van sorgir i ara ha hagut un poc de calma? Sí, ha hagut un poc de calma. Sí que han canviat, i sobretot a l'estat espanyol, han canviat bastant les coses de lo que era la música alternativa més política i tal, de quan nosaltres érem jovens, a lo que és ara. Per cert, que una de les causes és que la mateixa música alternativa no mos en sabut reinventar. Si tu mires els cartells del Vinya Rock i coses així, estan els mateixos, no de l'època de la Gossa Sorda, sinó d'abans de la Gossa Sorda, no? O sigui, la qual també se l'hauria tingut que deixar entrar segurament a gent jove per a que la gent jove enllaçara amb aquest tipus de reivindicacions, no? I per l'altre costat sí que n'hi ha un corrent de mainstream que jo també veig que arriba molt, que és com el model Madrid, no? En aquest sentit, era com que les llengües minoritzades de l'Estat tenien un model diferent al model mainstream, comercial, a l'ús, que després del franquisme es va fer oficial a l'Estat, no? Madrid era el model 40 Principales, el model Eurovisión, el model Operación Triunfo, que és el model oficial d'Espanya, i al qual nosaltres havíem estat sempre contra això, a més d'una manera molt evident, no? Des del rock radical basc, inclús després un poc el que era el rock català, el que es va fer la música en valencià, però a Galícia, havia hagut este corrent, no? Que era sí que realment alternatiu, no? Ara és com que aquest model Madrid era com que en certa manera ha triomfat també, i no ho veig jo només al País Valencià, ho veig sobretot més a Catalunya, i al País Basc i a Galícia no tinc tanta informació, però per lo que veig em dona la sensació que és un poc el mateix, no? I clar, s'ha d'intentar repensar tot, no? Però sí que pense que és interessant que s'ha d'enfortir encara els circuits de base que porten els moviments associatius i altres productors més alternatives i tal, no? Jo sí que penso que això també és important, però també donar l'oportunitat a circuits, a grups que no siguin exactament els més comercials, els que més escoltes tenen, els que tenen darrere a certes productores i tal, no? I trobo que això també és important també per a donar uns missatges diferents als missatges de la cultura més blanca, no?